Bé, bon dia, benvinguts en aquest primer número de Nexe Nacional, el primer número titulat L'estat de la nació, i aquí ens volíem plantejar en aquest espai, on m'acompanya la Júlia Ojeda, que és investigadora especialitzada en anàlisi de la cultura contemporània, sobretot de la cultura de crisi, reflexió en diversos espais, no?, al voltant de què és això de la cultura catalana i com intersecciona també, no?, amb altres qüestions, i matriota, val? L'Albert Botran també, que és, ja podríem dir, militant històric, no?, de l'independentisme combatiu. A més, ha participat, bueno, ha estat en el Congrés dels Diputats com a diputat, i una persona que, a més, dialoga constantment amb la tradició d'esquerres, independentista, i també intentant actualitzar-la amb la situació que tenim, no?, avui dia. I en aquest espai, no?, el que voldríem és plantejar-nos, qüestionar-nos al voltant de què és el que ha passat en aquest cicle que ha sorgit, podríem dir, a les últimes eleccions autonòmiques, que ja podríem anomenar d'un cicle de postprocés, en el qual l'ensolciada cap a l'espai independentista d'esquerres doncs, ha sigut notable. I, per tant, doncs, volem qüestionar-nos tots junts quins han sigut els errors, quines han sigut les coses que no s'han tingut en compte en el darrer cicle, però també quins són els principals eixos, quines són les principals qüestions que cal tenir en compte en aquest nou cicle que s'obre i que, d'alguna manera, doncs, creiem que l'espai independentista d'esquerres doncs, hi ha de tenir molt a dir, no?, per bastir un bloc hegemònic, ser capaç de bastir una alternativa inequívocament catalanista, inequívocament progressista per aquest segle XXI, no? Fent-ho també no generant falsos consensos també, sinó plantejant quins són els elements, no?, en els quals doncs, estem d'acord, en els quals doncs, hi ha consens, però també en els quals doncs, hi ha dissens i en el qual doncs, cal seguir treballant des d'àmbits plurals i diferents, tot i que complementaris. Llavors, per començar, m'agradaria parlar una mica, si us sembla bé, sobre aquesta espècie de retorn que hi ha hagut del nacionalisme, entès com situar o donar valor, no, a aquells elements que configuren la comunitat diferenciada de Catalunya i això com es tradueix després en propostes polítiques en el cicle actual. No? Hem vist que hi ha hagut una certa reivindicació del terme o una certa voluntat de tornar-lo a posar en valor. I us voldria preguntar per què creieu que passa això? Creieu que té alguna cosa a veure amb el cicle precedent? Si és així, quins han sigut els errors? Què és el que ha passat perquè això es posi en valor de nou? I a partir d'aquí doncs, intentar dialogar sobre aquesta espècie de retorn una mica del nacionalisme en l'espai independentista. No tinc grans fórmules màgiques per respondre a preguntes que són molt complexes i que, evidentment, també necessiten una certa historització de la cosa, no? Que a vegades és potser la part que més ens falta, vinguem de la tradició que vinguem, però especialment si venim de l'independentisme combatiu, no? Que és un corrent on jo també m'hi sento còmode. Jo crec que la sensació de retorn es produeix perquè hi ha una negligència claríssima durant els anys del procés de situar no només el discurs nacionalista o el nacionalisme entès com espai polític que reivindicava els drets històrics d'una nació com la catalana, sinó el sentit o sigui, el sentit últim del moviment d'alliberament nacional que en teoria hi havia darrere el procés. És a dir, al final el que s'estava articulant als carrers havia de ser, o semblava que havia de ser, una reivindicació per l'alliberament nacional, entès com aquell que defensa la justícia lingüística, la justícia cultural, la justícia històrico-cultural d'un poble que viu subordinat a un estat o a un poder opressor, no? Per tant, jo crec que hi ha una qüestió que és ineludible i és que el procés no s'entén sense el cicle d'altres moviments que conviuen, no?, amb la crisi, no?, amb la postcrisi econòmica i, per tant, hem viscut a Catalunya l'auge del moviment independentista mentre altres moviments absolutament crucials de l'última dècada, com el moviment feminista o el mateix 15M, també estaven disputant-se tant als carrers com en el debat públic, com
alguns discursos hegemònics. No? I jo crec que en un determinat moment el procés o el discurs nacionalista o el sobiranista va tendir a voler apropar-se i a voler acontentar aquests espais amollant-se el seu discurs en lloc de partir del seu propi discurs per apropar-se als altres. No? I aquí és crec que hi ha com una certa dissolució d'algunes de les coordenades fortes del moviment d'alliberament nacional català. Jo penso que aquest retorn de la idea nacionalista està justificada, entenc jo, perquè amb les dades lingüístiques a la mà es veu que s'ha desatès una qüestió crucial, no? És a dir, sense llengua catalana molt probablement deixarem de ser catalans i catalanes, deixarà d'existir aquesta idea nacional i, per tant, quan tu veus l'evolució dels últims anys, és normal que tinguis aquesta preocupació de dir ho ha aparcat l'independentisme i ha estat un error aparcar. I des d'aquest punt de vista ho entenc i, a més, és una contradicció amb el propi procés que en realitat s'origina... La llengua té molt a veure en l'origen del procés, tot i que, tal com ens n'hem explicat, ho amaga. És a dir, tant les retallades que fa el Congrés espanyol a l'Estatut com les que després fa el Constitucional són en articles que tenen molt a veure amb la llengua. No? I llavors, des d'aquella perspectiva, l'estat espanyol tenia clar que allò no era era anar més enllà de l'autonomia, que era voler guanyar espais pel català. I totes aquelles retallades que estan a l'origen del procés independentista no són l'únic que explica el procés independentista, però sí que són el detonant, tenen molt a veure amb la llengua. En canvi, durant el procés, sembla que la qüestió de la llengua doncs, perd pes i s'oblida, com si diguéssim, que realment hi ha un conflicte nacional, no? Que no és un conflicte purament democràtic, del tipus és que volem decidir sobre determinats aspectes per viure millor, sinó que està molt relacionada aquesta qüestió democràtica amb la base nacional. Llavors, jo entenc que això està justificat. El que sí que no comparteixo és si això ens porta a fer un canvi de paradigma pel qual ja no és el poble contra l'Estat, sinó que som dos pobles lluitant en un mateix territori. No? Que això també és una idea que, com si diguéssim, de la crítica en el procés està emergint. És que les bases del procés eren equivocades i ningú s'ha atrevit fins ara a dir la veritat, i la veritat és que no som un sol poble, sinó que hi ha dos pobles, com a mínim, però hi ha dos pobles i o guanya un o guanya l'altre. Jo crec que en arribar a aquest nivell de canvi de paradigma, amb això sí que no estic d'acord. Em sembla que el paradigma històric pel qual l'independentisme agrega gent en base a un projecte més de futur, doncs és el correcte. I que el nostre enemic és l'estat espanyol i no una altra comunitat que també viu en el territori català, em sembla que és la que hem de mantenir. Sobre la qüestió de l'un sol poble en parlarem, perquè, com dius, és un tema que ha vingut una miqueta de retruc i jo crec que és important, sobretot des de l'esquerra, no? Des de la gent que ens reivindiquem, no? Que venim de tradicions d'esquerra o progressistes, doncs, a reflexionar al voltant d'això. Però més enllà d'això, comentaves una cosa que em sembla bastant interessant, que és aquesta historització. I jo he fet la pregunta també, crec que de manera una mica no equivocada, però evidentment no des de la perspectiva actual, que és mirant el cicle anterior. Però si mirem més enrere, no, també ens n'adonem que, d'alguna manera, aquesta negligència respecte a la llengua, respecte a la construcció de nació, no? Sobre aquests intentar cuidar, intentar eixamplar aquests elements de pertinença cap a una comunitat política, cultural com és la catalana, també s'havien negligit prèviament, no? De fet, els governs, paradoxalment, no? Que s'anomenaven de nacionalistes, doncs havien preferit deixar de finançar elements com el 3XL, no? Elements que podien, no? Eixamplar d'alguna manera aquesta vinculació cap al català en determinats segments de la població, i això segurament ha tingut també una continuïtat. I aquí entrem una mica al que és el propi encaix autonòmic, no? Que ha fet que, d'alguna manera, considero, no? Potser el que ha fet el procés d'alguna manera és prosseguir una tendència que ja venia una miqueta d'abans. Com ho veieu, això? Esteu d'acord? Creieu que aquesta negligència cap a aquesta construcció nacional comença potser en algun moment, podríem dir, no? D'aquesta construcció autonòmica, però
pel que sigui, s'acaba d'abandonar, potser perquè ja es considera que ja està feta, i aquí ens entrem una mica dels mites de la transició, que crec que tenen a veure amb un sol poble, potser després en parlem. Com ho veieu? I en aquest sentit, quina responsabilitat també creieu que ha tingut aquest independentisme, aquest creixement independentista que hi va haver-hi, sociològic però també polític, no? Per part de determinats sectors, a l'hora de batallar alguns elements durant l'època del procés, no? Fer aquesta petita esmena, consistim en les dinàmiques que portàvem heredades d'aquesta Catalunya autonòmica. Sí, bueno, jo crec que aquí hi ha un xoc una mica de dos paradigmes. El primer és com que a principis dels anys 2000 es fa evident que el que jo he escrit algunes vegades com a cultura de la normalització queda obsoleta, no? Aquella idea de la Catalunya-estat que ha sigut capaç en 20 anys de pujolisme d'articular un país normal i normalitzat, amb una relació, diguéssim, de tu a tu amb l'estat espanyol, comença a fer aigües, no només perquè Pujol perd el poder, sinó perquè precisament hi ha un gir recentralitzador des de Madrid que acabarà amb la sentència de l'Estatut, o una mica el que deia l'Albert, no? On es ve a dir els catalans esteu demanant massa, i no és que estigueu demanant massa competències o massa poder autonòmic, sinó que esteu demanant massa entitat lingüístico-nacional, no? Perquè al final els punts més conflictius de l'Estatut també venien per la mateixa concepció de nació històrica, etc. Aleshores, jo crec que quan la normalització pujolista fa aigües, s'inicia un període en el què, sobretot, la política a Catalunya comença a marcar-se a través d'una guerra cultural que el catalanisme no atén o no atén bé. I això és el que dona espai a un monstre com és Ciudadanos, no? Aleshores, jo crec que part del problema de la primera dècada del segle XXI que s'arrossega, no? O que arrossega dinàmiques en el procés, és que la Generalitat funciona com a entitat gestora d'aquelles, diguéssim, institucions, d'aquelles administracions que més o menys havien establert aquest paradigma de normalitat democràtica catalana, però, no, i això ho veiem els que són fills d'aquella època. Per què? Perquè vivíem sota una corporació de mitjans que funcionava, sota una escola catalana que funcionava, o aparentment funcionava, no? Vull dir que el relat oficial era de normalitat plena, mentre de cop i volta començaven a sortir uns monstres com Ciutadans que posaven en dubte alguns dels grans consensos d'aquest cicle anterior, que acabarà amb l'Estatut, i que, a més, enmig d'aquest cicle, no només esclata una crisi econòmica, sinó també es fa evident que aquella normalització era una ficció, que ni es tenia tant poder, ni es tenia tanta capacitat de governar un país i de tenir sobirania plena sobre moltes de les qüestions, i que en molts temes ja estàvem arribant tard, no? Llavors, jo crec que part d'aquest retorn a la necessitat de recuperar alguns termes o algunes definicions o algunes batalles que sobretot es mouen molt en el terreny cultural, té a veure amb que també hi ha un reaccionarisme que fa temps que s'ha posat les piles a banda i banda, diguéssim, de la batalla, i que aquí les esquerres, hem badat una mica, perquè, almenys jo crec, i en part també per això Matriota surt d'aquest neguit, de dir, necessitem recuperar la capacitat d'autoanomenar-nos des dels nostres mateixos termes amb voluntat, diguéssim, d'adhesió, no de reacció, no? Perquè si no sembla que estiguem lluitant en contra d'una cosa que no dominem, no? Llavors, clar, ara hi ha una frase que dic últimament i que crec que he de pensar una mica més a fons, però crec que part del problema i que té a veure amb aquest arrossegament de dinàmiques autonòmiques, també en lo discursiu i en lo funcional, la crisi de l'escola catalana, per posar un exemple, té a veure amb el fet de que vam voler construir un país de futur sense tenir present que aquell país se'ns estava desfent, no? I que aquella idea d'eixamplar la base no tenia en compte que els fonaments d'aquella base trontolaven. I, per tant, crec que ara estem en un moment d'un cert replegament, que potser també després ja en podem parlar, que replegament no ha de ser símptoma de reacció, diguéssim, conservadora,
sinó d'autorefermament, no sé com dir-ho, no? Però que crec que la cosa ha d'anar una mica per aquí i que necessitem endurir algunes d'aquestes qüestions que tornin a solidificar la base, no? I, bueno, crec que el procés ens ha ensenyat una mica que calia una feina prèvia que no vam saber fent, o que no. Sobre la solidificació d'aquests perills, jo crec que és interessant també després parlar-ne, si de cas. Per això, Albert, vols comentar alguna cosa? Jo estic d'acord amb que o sigui, l'autonomia tenia molta il·lusió, no? De fer veure que som el que no som. Però també era una qüestió material real. És a dir, l'autonomia al final cristal·litza una correlació de forces, la de la transició, i li permet al catalanisme fer coses que han tingut efectes positius després. No? És a dir, l'escola i els mitjans de comunicació, bàsicament, però també el fet de tenir una administració catalana, en menor mesura el País Valencià i les Illes, perquè ha estat gestionada sempre també des d'una altra perspectiva, però aquesta idea de governar-se ha creat adhesió a la catalanitat. No? I, per descomptat, l'escola ha creat nous catalanoparlants i els mitjans de comunicació bastant. Ara bé, això és l'autonomia. Després hi ha l'autonomisme, que és una altra cosa, que és una mentalitat derivada d'això que diríem que és tot el que pot acceptar. S'agafen aquella correlació i diu, més enllà no, perquè no podem anar més enllà, hem de defugir el conflicte perquè si anem més enllà tindrem les de perdre. Mentre que a l'altra banda sí que durant tots els anys es va anar rearmant i especialment en l'època d'Aznar es veu, de dir, hem recuperat forces, ja no estem en la transició, allà ens veu agafar una mica febles perquè el franquisme estava mal vist internacionalment, havíem de cedir, vosaltres estàveu molt mobilitzats, fèieu moltes vagues, hi havia un moviment obrer fort, hi havia un catalanisme de masses que omplia el Passeig de Gràcia, ara podem recuperar. I això és el que fan, i això és el que agafa l'autonomisme una mica amb el peu canviat. No? L'autonomisme fa una proposta, que és l'Estatut, i a la que li retallen no tenia alternativa si no fos perquè des de baix va pujar un independentisme que sí que no defugia el conflicte i que sí que deia no, és que l'estat espanyol ja no ens vol tal com som. Ens vol limitar i llavors nosaltres anem a pel tot. Si no ens doneu més autonomia, doncs anem a per la independència. Però sí que distingiria una mica entre el que és l'autonomia, que sí que és això, la cristal·lització, en un poder material que sí que el tenies, i que encara el tens en certa manera, amb el que és la mentalitat autonomista, que implica, doncs això, defugir el conflicte, per tant, defugir la independència i dir que estàs vivint en el millor dels mons possibles i que això a tot el que pot aspirar el poble català, perquè si aspira a més, despertarà una fera i sortirà perdent, com ha sortit perdent al segle XVII, exacte, al 39, i no volem tornar a passar per aquí. I el relat del XVII és el mateix. Què vols, que et torni a passar allò del XVII? Va, home, va, fem altres coses una mica més assenyades. Clar. Vas la tingues aquesta Vicenç Vives amb el Minotaure, no? Això mateix, que no podem guanyar la bèstia. Exacte, no? I que llavors cal emmotllar-nos una mica en això. Clar, en aquest sentit, i llavors ara reprenent la qüestió d'un sol poble, jo crec que hi ha hagut una deriva, almenys des de l'esquerra també, això que comentaves d'aquest mantenir l'estatus quo pel que sigui, no? Perquè en un sol poble jo crec que és una consigna que neix en un moment bastant concret, no?, de la lluita antifranquista, en el qual doncs, hi ha una unió entre el moviment obrer, aquest moviment catalanista molt fort, que coincideixen, no?, en què el seu enemic comú és la dictadura i, a més, tots uns accepten, no?, les consignes de l'altre i es crea també una certa conveniència que va des de la democràcia cristiana, inclús que podria ser un Pujol o així, fent referències a Olof Palme i a una certa socialdemocràcia, no?, i des dels comunistes, no? I aquest és com aquest gran consens transicional, no?, que almenys durant la segona meitat dels anys 70 doncs, funciona, no?, i amb la famosa cita de Josep Benet, no?, en aquesta lluita catalans d'adopció i catalans de llegat, doncs ens hem fet un sol poble, no? I aquí la qüestió és que jo crec que, no sé si estàs d'acord amb això, Albert, però per criticar una miqueta també el concepte, i crec que s'ha de fer en certa manera perquè precisament durant la independència, per part de determinats sectors de l'esquerra, de l'esquerra catalana, també
tot i que tinguessin vincles amb altres regions de l'Estat, però també de l'esquerra catalana, s'havia emprat a l'un sol poble com una espècie de derivada del que això comentaves, en el sentit que es feia servir l'un sol poble com una espècie de sublimació de la cohesió social. I, per tant, anar més enllà, avançar la lluita independentista fraccionava aquesta cohesió que s'havia donat en la transició i que, per tant, les aspiracions que tenia una part important de la població catalana, molta, a més, això, filla també de la immigració que hi va haver-hi durant els anys 60 i 70, doncs implicava una fractura social i que es va fer servir com a eina llancívola. Llavors, crec que ara mateix, comentàvem, hi ha un retrocés important de la llengua i això ha implicat també un retrocés important de la identificació amb la catalanitat i això és una cosa que crec que no es pot obviar i que crec que la consigna d'un sol poble ara mateix aplicada tal qual és, si més no, difícil de defensar en algun moment. Hi ha una altra cosa com a lema aspiracional, com a lema de més, però que em dóna la sensació, això, que s'ha fet servir com una forma de tapar també, com una derivada d'aquest autonomisme. No sé què en penses d'això. És un gran tema, la veritat. Mira, quan en Puigdemont no programa la independència, ara s'estan complint anys, de tots aquells dubtes que té abans del 10 d'octubre i després entre el 10 d'octubre i el 27, no sé què. Aquesta és una qüestió. Després no és de les que s'han destacat més en els relats, perquè s'ha destacat que no hi havia estructures d'estat, la repressió, evidentment que tot això pesava. Però també és veritat que en aquells dies el truquen, i això ens ho va explicar a nosaltres, i no sé, suposo que ho haurà explicat en alguna altra lloc, el truquen els alcaldes metropolitans, els quals Ada Colau, i li diu que no pot seguir endavant perquè a la meva societat s'està trencant. La meva en el sentit de Barcelona s'està trencant, o Hospitalet s'està trencant, Santa Coloma s'està trencant. Per tant, era un gran tema. I, evidentment, és un ús, diguem-ne, limitador de la llibertat, de la qüestió d'un sol poble. És que, si vas més enllà, deixarem de ser un sol poble. Jo, en canvi, continuo creient que és un mite positiu. És un mite, és veritat. És veritat que és un mite, com tantes altres coses en política, però hi ha mites que et limiten i que et frenen i que tapen injustícies, i hi ha mites que són positius i que són de futur, útils, alliberadors, i a mi em sembla que és un mite alliberador. I que la qüestió de la unitat, sobretot, és l'altra part la que ens fa veure com de central és. O sigui, qui vol dividir Catalunya en dues comunitats, si no més, però com a mínim en dues, és a dir, una de fidelitat espanyola i una de fidelitat nacional catalana, és l'estat espanyol, és l'estratègia central, ho va dir Aznar, però és que a més és l'estratègia central que en el seu dia fa servir el Regne Unit contra el nacionalisme irlandès. És a dir, quan es diu que l'Ulster és com un contraexemple, de dir, no volem ser l'Ulster, s'ha d'explicar la segona part, de dir, bueno, qui va crear l'Ulster dividit? Perquè el nacionalisme irlandès sempre havia volgut integrar. De fet, la bandera irlandesa, que és la que fan servir els nacionalistes irlandesos, té els tres colors, el de la comunitat catòlica, que és el verd, el de la comunitat protestant, que és el taronja, i el blanc de hem de portar-los bé. I és la bandera dels republicans i del moviment, és a dir, és la bandera de l'IRA. L'IRA no porta la bandera verda, porta la tricolor. És el Regne Unit el que intenta trencar això. De fet, hi ha molta presència de protestants en l'inici del republicanisme i fins i tot als anys 60 hi ha molta presència de protestants i és el Regne Unit el que diu no, hem de trencar-los i aquí hem de crear una identitat forta protestant que de rebot crearà una identitat catòlica i això deixarà de ser un projecte republicà i contra la monarquia i antiimperialista i serà una guerra de comunitats i són ells els que alimenten el tancament dels protestants. I per això el seu portaveu és un capellà durant molt temps, el portaveu dels unionistes radicals. I en aquest exemple em serveix per veure que aquesta estratègia de dividir el poble per raons d'identitat, d'identitats passades, així, tu ets això perquè els teus eren això i no pot ser una altra cosa. És l'estratègia que fa servir el poder. Llavors jo per això penso que un sol poble continua sent un mite que ens és funcional, que ens és alliberador i que l'hem de defensar, malgrat que sapiguem que té molt de mite, en el sentit que hi ha molta gent que viu entre nosaltres que se sent molt poc catalana o que entén la catalanitat des d'un punt de vista
no polític, és a dir, soc català administratiu perquè visc aquí. I per últim, sí que penso que també hem de veure que aquí intersecciona la qüestió de classe i això tampoc ho podem perdre de vista. És a dir, per què hi ha gent que vivint aquí no és catalana? Però sí que hi ha gent que tindrà un rebuig purament identitari, doncs, que no en soc perquè no en vull ser, perquè a més Espanya és una nació i punto, o perquè, no sé, perquè no m'agradeu. Però sí que hi ha tot d'altra gent que probablement hi ha hagut barreres de classe en l'accés a la catalanitat. És a dir, tu a quin barri vas néixer, no? I perquè els barris de la migració dels 50-60 es van fer grans barris en aquell moment on pràcticament no hi havia barreja, no? I a quines feines has fet? El mateix podem dir amb la immigració d'ara, no? A quins barris vius? A quina escola vas? Hi ha catalanoparlants a la teva escola o hi ha una segregació de nassos? A quines feines aspires? A quines feines pots aspirar? No com a tu individualment, sinó quines feines reserva la societat catalana pels que són com tu? Llavors, aquí també entendrem la gent, el desig que té de formar part d'aquesta catalanitat també està moltes vegades, doncs, diguem-ne, impedit o trencat per qüestions econòmiques i per qüestions de classe. I això tampoc ho podem perdre de vista. Jo estic d'acord que l'aspiració un solpoblista ha de seguir sent un horitzó a conquistar perquè des del catalanisme progressista i nacionalista fort crec que ens situen en una posició de voler l'hegemonia, no? I per tant, aquesta idea jo crec que és bàsica en termes de conquesta, no? O d'aspiració. També perquè mantenir-la fa evident la divisió espanyolista que comentava l'Albert, que sempre beneficia, no? A l'Estat i a l'espanyolisme en general. Després perquè també fa evident que hi ha uns sectors que viuen bé dins el fals consens, diguéssim, de ser una societat que conviu bé, Comuns i el PSC d'ara, que viu bé en aquest banalisme de bilingüisme conflictiu, de consens social i de gestió d'una certa convivència amable, no? I després perquè també mantenir-lo fa evident, i ara mateix jo crec que més necessari que mai, la divisió reaccionària que planteja l'oriolisme, no? De dir, és que ells tenen molt d'interès en negar que som un sol poble, que podem arribar a ser un sol poble, precisament perquè ara el seu box expiatori són els moros. Per tant, aquí mantenir aquest horitzó ens permet fer evident que hi ha sectors a qui no els interessa que aquest horitzó sigui possible, no? Després, és veritat que la realitat és sempre més complexa i que ara mateix estem en un cicle on l'adscripció a aquesta idea d'un sol poble en termes catalanistes, progressistes, de ruptura, ens queda lluny. I aquí crec que el que està en disputa és una mica la capacitat que tinguem aquests sectors de fer evident que l'única manera d'ampliar el moviment i, per tant, aspirar cada dia a ser més un sol poble és posant al centre que tota aquella política que beneficia els catalans en general sempre entra en fricció amb l'Estat, no? I això vol dir des de poder preservar espais d'escolarització en català independentment del barri, de la zona o de la llengua que parlis a casa, fins a polítiques d'emancipació d'habitatge que permetin a tots els catalans tenir vides dignes. És a dir, que crec que l'insupoblisme ha de començar-se a vestir des de l'articulació de lluites concretes que puguin ser conseqüents en victòries reals, no? Perquè és veritat que en termes lingüístico-culturals ara mateix estem en un procés d'homogeneïtzació i de globalització brutal, que ja no depèn només de les lògiques amb l'estat central i inclús de l'espanyolització o la castellanització en general, sinó que depèn d'un monstre molt més gran que, evidentment, situa al centre la debilitat de les comunitats minoritzades com la nostra, no?
Aleshores, aquí l'escenari és molt complex i crec que hem d'intentar reconstruir el relat des de precisament fronts concrets que ens ajudin a sumar adeptes a aquesta catalanitat precisament perquè deixi de ser administrativa i sigui alguna cosa més vinculada a una aspiració que ja tenia el procés, diguéssim, al seu origen, que era poder viure millor, no? O sigui, aspirar a viure millor. Crec que és l'única manera, però que també estem molt lluny d'això i que, evidentment, hi ha un conflicte etnolingüístic amb alguns sectors que viuen a Catalunya i que això també, doncs, és una cosa que s'ha de saber batallar. Jo us ho pregunto més directament, perquè crec que aquí també haurà d'estar una miqueta la mare dels ous, que al final és tu com trenques aquestes barreres de segregació, com crees aquestes comunitats en les quals hi ha aquesta barreja i a més pots trencar aquestes ideologies lingüístiques que provenen potser heredades perquè hi ha un estat al darrere que normalitza el fet que tu puguis parlar en castellà sempre i puguis ser monolingüe castellà a Catalunya, que és una ideologia lingüística molt arrelada en molts sectors, precisament, no, que venen de la immigració i porten molt de temps aquí, però també d'aquestes noves derivades de la globalització, no, del cosmopolitisme i de més, que doncs, el Barcelona crec que és un molt bon exemple d'això. O sigui, per trencar això, jo crec que s'ha plantejat que potser millor és no parlar-ne o parlar-ne poc o ser poc pesats amb la qüestió, fent una miqueta potser polítiques de sota mà o del que sigui, però no ser excessivament bel·ligerants amb el tema. Però a mi em dóna la sensació, i no desconec si hi ha dades d'això, però que en un dels moments de màxima integració o d'adhesió a la catalanitat, o si més no, a la idea d'això, que hi ha un moviment capaç de generar una vida millor per mi i els meus fills, ha sigut durant els moments de conflicte fort, no? I podem anar al franquisme, podem anar també ara al procés. Llavors, en aquest sentit, clarament la situació actual no és la que ens agradaria, perquè estem en tot el contrari d'una situació de conflicte o d'avenç, no? I més quan aquest conflicte no es dona a nivell només institucional, sinó que també es dona a nivell de carrer, d'organització, etc. Llavors jo crec que aquí és important tenir en compte això. No sé si esteu d'acord amb això o és difícil també articular-ho d'alguna manera. O sigui, jo és que ara estava pensant, o sigui, crec que en l'argumentació que estava fent jo abans també hi ha una qüestió més de base que m'he deixat, i és que crec que en l'aspiració a l'unsopopulisme i per tant també d'aquest horitzó, diguéssim, de poder oferir un projecte polític millor per tots els catalans, hi ha d'haver-hi un pinyol dur que no necessiti més justificacions per si mateixa que sí, que els catalans tenen dret a sobreviure nacionalment per preservar les seves arrels lingüístico-culturals, perquè això, només per si sol, ja genera un horitzó de justícia, sobre el qual tota la resta és articulable. Si això no existeix, és a dir, si som escombrats per la globalització o per l'espanyolisme, no hi haurà possibilitat, que això és una cosa que sempre diu el Jordi Martí Montllau en termes de justícia lingüística, però crec que és extensible a tota la resta, que és que si els catalans desapareixem, els catalanoparlants, els catalans desapareixem d'aquí, de casa nostra, no hi haurà possibilitat d'articular mai cap projecte de justícia social de cap mena, no? I situo l'horitzó de desaparició catastrofista entenent que és un horitzó lluny, però que es va degradant i que ara mateix en algunes qüestions estem en clara decadència, no? I amb això ho dic perquè a vegades sembla que, i això crec que les esquerres catalanes també han tendit a fer-ho, que necessitem adherir arguments socials per fer més legítima la nostra lluita nacional. I això, a vegades, en segons quins debats, ens ha complexat i alhora també ens ha fet més dèbils en termes de poder combatre reaccionarismes diversos, no? Siguin de la forma que siguin. I si penses inclús ja no en les lògiques d'adscripció que es van donar
en la lluita antifranquista de transició d'aquelles onades migratòries espanyoles, sinó amb la complexitat de les noves immigracions d'ara, hauria de ser, amb algunes qüestions, molt més fàcil poder sumar adeptes a la catalanitat, perquè hi ha tot un horitzó nacional espanyol que aquesta gent no porta incorporada, no? I que, per tant, vull dir, li és igual tant a Espanya com a Catalunya que català com espanyol, perquè ells venen d'un altre context amb uns altres bagatges, no? I més aquí, no hi entraré, però si ens posem amb la qüestió lingüística, vull dir, normalment són comunitats políglotes o trilingües que no tenen cap problema en sumar una... Llavors, parlem, si vols, de quines són les problemàtiques que té la catalanitat en termes de recursos, també en termes demolingüístics, també en termes de reproducció de la catalanitat en espais no formals, és a dir, tots aquells aspectes on la vida dels catalanoparlants o dels catalans es desenvolupa amb normalitat i quins són els espais de contacte amb la immigració, amb les onades migratòries. Però volia dir que em sembla que és un argument que a l'esquerra podem mantenir, de dir, o sigui, som independentistes perquè sobretot volem sobreviure com a catalans, com a catalanoparlants catalans. Jo crec que aquí, clar, és interseccionen els dos eixos, de fet, d'alguna manera, no? O sigui, és quan tu vols, evidentment, sobreviure com a comunitat cultural i política diferenciada i saps que només ho pots fer això incorporant nova gent en aquesta comunitat política i cultural diferenciada. I el tema és, clar, com fas aquesta incorporació. I hi ha un punt també que comentaves que abans, que era el tema d'entrada, quan t'hi trobes en aquesta situació, ha de quedar molt clar quina és aquesta comunitat. No pot ser que sigui una cosa líquida, que no està ben definida, i més en un moment actual en el qual també les ideologies, les identitats, això, doncs no s'acaben de definir o poden no ser tan definides, no? I aquí jo crec que és on tenim aquests problemes una mica i on, a més, apareix com aquest fantasma també de la indigenització dels catalans, no? El fet d'aquest replegament que comentaves abans, no? I acabar plantejant també una realitat catalana que potser té una destil·lació als llibres d'història i de més, però que també no acaba de ser. Llavors, però també és veritat que si no fas aquesta delimitació, doncs t'acabes fent trampes al solitari una mica i acabes acceptant doncs això, que es pot ser català de forma administrativa i que, bueno, d'entrada tots són catalans i que això ja per si sol generarà una dinàmica que més endavant, doncs, ja hi estarem bé, ja trobarem el nostre encaix, etc. Llavors, no sé si voleu parlar una mica d'aquests perills que hi ha aquí, quan ens estem fent trampes al solitari, quan estem sent capaços de fer aquesta delimitació sense excloure a altres tampoc, perquè hi ha aquesta necessitat d'integració a la catalanitat. Del que comentava la Júlia, o sigui, jo crec que precisament tota aquesta revifalla, com si diguéssim, del nacionalisme i de situar aquesta qüestió nacional al centre, si una cosa té per mi de valor és que realment ha situat l'operació nacional o ha resituat l'operació nacional com una operació en ella mateixa, és veritat, que no fa falta adherir-li a altres coses. I si això hi sumes la teoria interseccional que tu citaves, encara t'encaixa millor, no? De dir, bueno, això, un cambrer que menysprea la teva llengua, doncs està en una posició de poder en aquell moment i ho hem de dir així. Està fent ús d'una ideologia lingüística i d'un estatus que la seva llengua passa per damunt de la teva. Tot i que a nivell de classe social, doncs, probablement sou el mateix i esteu en la mateixa barca, o fins i tot pot ser que el client estigui per damunt del cambrer, però no hi ha problema ara a identificar que la qüestió lingüística i nacional existeix en ella mateixa i, per tant, es pot donar opressió i es pot donar alliberament. Llavors, jo crec que el que ens hem de preocupar és em sembla que algú de vosaltres ho comentava, però potser no amb aquestes paraules. La catalanitat es reprodueix socialment. No es reprodueix només amb que les famílies catalanes tinguin fills i els hi transmetin la llengua, sinó que arriba molta gent, i això històricament ja és així, i s'adhereix a la catalanitat. El que passa
com ja heu plantejat també, és si estan fallant aquests sistemes, perquè a la dels 50s i 60s hi havia qüestions que heu plantejat, no? Hi havia un potent moviment obrer, una lluita, catalanitat era llibertat, catalanitat era antifeixisme, catalanitat era futur, però catalanitat també era ascens social, i això és important. Clar, la gent que arriba ara des d'altres procedències, amb una situació econòmica diferent, amb un creixement econòmic, però amb un creixement també molt gran de les desigualtats, jo no sé si té aquest incentiu de dir catalanitat és ascens social, una mica pel que deia abans. Vols dir que haig d'aprendre aquesta llengua si estic fent una feina per la qual purament manual i els meus fills amb prou feina se n'està sortint a l'escola, perquè hi ha molt més fracàs escolar entre els fills de la migració que entre els... Si s'ha trencat això, es trenca el projecte d'adhesió a la catalanitat. Llavors, seria un error que nosaltres també ens repleguéssim a lo contrari, de dir, bueno, la catalanitat ja no es reprodueix socialment, anem a acceptar que som un terç, perquè és que no som ni la meitat. Si tu et mires les dades lingüístiques, la gent que té el català com a llengua habitual, estem al voltant d'un terç. Anem a acceptar que som un terç i anem a protegir aquest terç. I anem a fer les nostres escoles, i anem a fer els nostres entorns de sociabilitat, i l'altre, i renunciem. No? Que no ho ha dit ningú aquí, del cap i al fi tu has dit el contrari, Júlia, has dit estem en condicions de, no sé si ho has dit així, però en condicions de disputar l'hegemonia encara, vull dir, no sé si estem en condicions, tenim el desig de disputar l'hegemonia, deixem-ho aquí i després entrem en si estem en condicions o no, no? Però a mi em sembla que això és important. És a dir, hem de disputar encara l'hegemonia i hem de disputar aquests elements de reproducció social de la catalanitat. Jo crec que aquí hi ha com un dels grans debats del moment actual, sobretot per les esquerres, no? Que és aquest, de dir, estem en un moment que necessitem fer un replegament, en el sentit que tu deies, no el sentit que comentava l'Ara, sinó el sentit que tu deies, és a dir, hem de conservar d'alguna manera que doncs, els fills no s'espanyolitzin, no acabin adoptant unes determinades dinàmiques, unes determinades ideologies que, a més, els generin autoodi i, a més, com ha passat en altres llocs, no? I tenim bons exemples també a la nostra nació, o estem en aquest moment expansiu que podem fer això. Jo crec que aquí és una miqueta que no està clar, no? I on és difícil acabar de limitar el què, però hem de saber trobar el punt en aquí. Llavors, no sé si hi ha alguna clau o alguna cosa d'això. Bueno, jo crec que, és just el tema que entre nosaltres podem parlar o podem utilitzar algunes definicions o o podem tenir unes converses en uns termes que no cal tenir a fora. És a dir, jo sí que crec que hi ha símptomes socials, culturals, lingüístics, de que estem entrant en estadis de preindigenització, si li vols dir d'alguna manera, no? Clar, l'indigenisme no deixa de ser l'estadi previ d'una folclorització absoluta que acaba museïtzant doncs, el que sigui, en aquest cas, una comunitat nacional. A qui més li interessa aquest procés és evident que és Espanya i, de fet, jo crec que hi ha algunes mesures dels socialistes que van en aquesta línia. La cosmetització del català al Congreso va una mica aquí, perquè mentre tu tens una representació cosmetitzada de la cosa lingüística al Congreso, d'aquesta idea d'aspiració a Europa, però tens escoles on els catalanoparlants són minoria, on no hi ha bombolles lingüístiques, on les cadenes de transmissió intergeneracional s'estan trencant. És a dir, quan tu tens tot això i no estàs fent res per revertir-ho, el context és de clara indigenització. No? Jo crec que això és una cosa que podem dir amb dades sobre la mà, no? L'Albert deia un terç, clarament, o sigui, més o menys estem sobre el 36% de catalanoparlants. A la propera enquesta d'usos lingüístics que ha de sortir aquest any segurament ja serem al 30%, que són les dades que mou el País Valencià i les Illes des de fa 10-15 anys. Els estudis ens diuen que és el llindar exacte a partir del qual pot començar un procés de substitució lingüística o de desaparició definitiva. No? Aleshores, jo crec que són símptomes
d'una emergència lingüístico-nacional que ens diuen algunes coses dels problemes que tenim. Ara bé, crec, i això lliga una mica amb l'aspiració unfopoblista, és que hem d'aspirar a sortir d'aquesta situació. És veritat que no ho farem només amb activistes per la llengua que facin classes, mares araboparlants en hores extraescolars. Vull dir que necessites recursos, necessites poder i necessites infraestructures. I aquí una altra qüestió elemental és quin model de país? Quin model de país sosté o no sosté les possibilitats de desenvolupar una catalanitat, això, que aspiri a l'hegemonia una altra vegada. Ho deia Albert. Per què en part va funcionar aquella idea d'ascensió social a través del català? Bé, doncs perquè hi havia un accés a millors feines, a millors, o a l'administració mateixa, o a espais, diguéssim, de sociabilització, de catalanització, que passaven per lo laboral, que passaven també per lo activista, no? El moviment feminista també és un exemple d'això. Llavors, clar, la degradació, la turistificació, la tercerització del país porta també a un model de societat lingüístico-cultural que a Espanya li va bé i que li va bé precisament perquè és espanyolitzant, no? Doncs clar, aquí, no ho sé, jo no em vull posar a proposar mesures econòmiques, perquè no en tinc ni idea, però sí que és veritat que bueno, això és el que diu el Forest sempre, no? Que hem de pensar qüestions que tenen a veure amb la construcció de catalanitat al costat d'altres elements estructurals de la societat, no? Llavors... Bueno, jo crec també, de la mateixa manera que hem de ser desacomplexats en el sentit que tu comentaves, no? O que estàvem d'acord, no? De que la lluita nacional per si sola també és un element, no? De justícia i que hem de defensar perquè ningú més ho farà, bàsicament, no? Com deia el company. Però també hi ha un altre punt que és, si creiem que la prosperitat de la nació va lligada també a aquesta capacitat de créixer, no? Jo crec que com a persones d'esquerres o persones, en tot cas, que estan d'acord amb un seguit de mesures, no entrarem a mesures concretes, però en tot cas, mesures que vagin a limitar el poder monopolístic en contra de l'especulació, no? De garantir drets, d'intentar treure gent de la pobresa, perquè entenc que és una cosa estructural i no una qüestió individual de si t'esforces més o menys. És evident que aquí també cal ser, no?, desacomplexadament d'esquerres o progressistes. Vull dir que l'alternativa que es pot plantejar des del nacionalisme ha de veure com dels dos corrents i reticular-los, perquè al final, en definitiva, van lligats, en certa manera, no? Llavors, a mi no se m'acudeix, no?, com a persona progressista que em considero d'esquerres o socialista, com vulgueu dir-li, és precisament defensar això. I defensar-ho precisament perquè soc català i perquè crec que és el millor per la meva nació. És a dir, és recuperar des de nous enfocaments la idea històrica de l'independentisme, que és que la qüestió nacional i de classe no és que siguin equivalents perfectament, però sí que estan molt, molt relacionades. És a dir, al final les elits s'acaben vinculant al poder de l'Estat i no volen que es mogui res per sota, encara que aquestes elits doncs, provenguin de famílies catalanoparlants, això, i en canvi el poble, malgrat que la composició és molt plural, pot tenir aquest incentiu de la independència, diguem-ho així, i d'una nova catalanitat. I això és el que crec que hem de revisitar una altra vegada, no? Els nostres clàssics, que al final tenien una idea de... No sé si feien servir gaire això d'un sol poble, però la filosofia sí que era una mica d'un sol poble, no? Al final, el Pesant, que quan es funda el 69, en la seva declaració de principis, el quart punt és la classe obrera immigrada és part de la classe obrera dels països catalans, i ho deixa així, no? Aquí es tanquen files, és a dir... I després un article que d'uns anys després del Pesant provisional ho desenvolupa una mica més. És a dir, la immigració no vol ni de les polítiques reformistes paternalistes de pobrets, podreu seguir sent el que sou però us mantindrem aquí, no? Ni de la idea de la burgesia catalanista, deien, de la catalanitat ja és això i o te'n fas o no et volem, no? És una idea de catalanitat més tancada, més estàtica. Jo crec que la idea és que la catalanitat també està en definició i al final el que ens interessa és compartir-la i estendre-la i és dinàmica. I llavors, la llengua és fonamental, això és així. Si no passem la llengua, poca catalanitat hi haurà.
Però el que plantejava del model de país també, no? És a dir, la catalanitat va lligada, doncs això, en el seu dia el que deia un ascens social, ara, no sé, a un repartiment, a una justícia, a un model productiu diferent. És una lluita contra els elements, perquè ja no és una lluita contra l'espanyolisme, és una lluita contra tendències globals del capitalisme. És a dir, si la gent es belluga i hi ha grans immigracions, no és per... no ens passa aquí. Passa perquè el capitalisme distribueix malament la riquesa, bueno, malament, la distribueix com la vol distribuir i deixa llocs i ha de venir gent a on està la concentració de riquesa. El mateix que el lloc que ens assigna respecte a regions industrialitzades d'Europa, no? És a dir, la lluita per desturistificar-nos ja no és només contra l'estat espanyol. Al final és un lloc que ens assigna el capitalisme global, que és qui se n'han dut les indústries cap a un altre lloc. Sí, però tu afegir l'esmena que també hi ha hagut una voluntat també de... S'hi ha posat bé. S'hi ha posat bé i que a més ve des del franquisme o des del desenvolupisme franquista d'assignar determinades zones també, vull dir que al final aquesta divisió internacional consistent del treball o de les determinades tasques productives, a Espanya fa temps que s'hi va emmotllar, vull dir que de fet també hi ha una continuïtat. Sí, evidentment hi ha responsabilitats polítiques en la desindustrialització i la turistificació i que potser a la burgesia en el seu dia vam fer la reflexió de, escolta, és molt millor ser rendista que no patró de fàbrica on et poden muntar una vaga. Molt millor rendista i tenir pisos, tenir hotels, que no pas una fàbrica, que són moltes molèsties. Sí, jo crec que en aquest sentit també crec que l'esquerra catalana desacomplexament nacionalista ha de poder també incorporar algunes tesis relacionades amb la necessitat d'autoreferir-nos al moviment o a les dinàmiques del moviment en termes conservadoristes o de preservació no només d'alguns elements definidors de la catalanitat, ja ho hem dit, llengua, cultura popular, espais de catalanització, sinó també en termes de territori, vinculats també a l'imaginari del país, que en realitat són tesis que l'independentisme combatiu porta incorporat des de la seva pròpia fundació i concepció. Amb això ho vull dir perquè a vegades sembla que... I forma part dels reptes que hem d'encarar ara, transició energètica, o sigui, parlam de sobiranisme energètic o de sobiranies en general durant el procés, però per poder ser sobirà abans has de preservar allò que vols mantenir sobiranament, no? Perquè si no ho pots preservar, no podràs després, doncs això, construir sobirania. I crec que aquí ens hem de posar una mica d'acord no només amb les definicions i els termes, sinó amb la direcció mateixa de les lluites, no? I no tenir por tampoc de poder disputar això en aquests termes, perquè són termes que abans relacionant-ho amb la qüestió indigenista, són termes que també ens ajuden a entendre en quin moment de la història estem, no? Perquè no estem en un moment expansiu de tots aquests elements que comentàvem, al contrari, estem en un moment de replegament o de preservació, malgrat l'aspiració, no? I per tant, doncs, clar que seran importantíssimes les lluites que tindrem o que tenim per preservar el territori o la llengua, però és que precisament les necessitem preservar perquè les estem perdent, no? I aquí crec que, evidentment, el gir reaccionari d'Aliança Catalana no ajuda, però hem de ser capaços de disputar aquestes mateixes concepcions o aquestes mateixes idees. I aquí, clar, en aquests discursos a vegades no tinc molt clar si l'eix de classe funciona de la mateixa manera que en estats normalitzats, no? És a dir, necessitaràs aliances amb alguns sectors empresarials per poder desenvolupar sobirania energètica, no? O necessitaràs unes certes aliances amb certs sectors que ajudin a reindustrialitzar el país si volem deixar de viure de l'economia de serveis. Sí, però jo crec que en aquest sentit, les dinàmiques de com ha anat el procés, és a dir, això que comentaves, no? Aquest plantejament més interclassista, no? El nostre d'interclassisme en el moviment, això, en les dinàmiques que hi ha hagut del procés, ha estat molt clar quina ha sigut l'aposta del gran capital i el que està vinculat. Vull dir que jo aquí és com una espècie de batalla recurrent, no? Que sempre tenim, no? Els independentistes
d'haver de discutir, no? Que això quan des de les esquerres de l'estat espanyol o així se'ns posa la llufa, no? D'interclassistes, de fer el joc a la burgesia i de més, i em dóna la sensació que això ja està com molt... O almenys nosaltres ho hauríem de tenir claríssims, no? De que, bueno, en tot cas, a la capital està molt clar amb qui està liat i amb qui s'ha liat tradicionalment. I no sé, solament com això que... No, això és claríssim. Sí que hi ha elements de la burgesia que han participat i participaran de l'independentisme. També jo crec que el fet que aquests elements tinguessin molt de pes és una part dels errors que ha tingut el procés, en el sentit d'una ideologia més liberal, conservadora en alguns aspectes. Bueno, el rotllo aquest com que estem a la Unió Europea, tot això no pot passar, és fruit d'una certa ideologia que l'independentisme més històric, més que venia de l'antiimperialisme, no tenia, no? Teníem altres defectes, probablement, però aquest no el teníem. Nosaltres no creiem que pel fet d'estar a la Unió Europea l'estat espanyol no tingués el recurs repressiu, inhabilitat ja. Segurament el tenia atenuat, i una cosa que hagués fet doncs, l'any 73 no la va poder fer el 2017, però va poder enviar policies a reprimir votants, va poder empresonar. Suficient perquè nosaltres estàvem autolimitats per aquesta direcció de classes més mitjanes, no? Però amb el que sí que estic 100% d'acord és que, com a molt, classes mitjanes. El rotllo que eren la burgesia, no. La burgesia tenia clarament, des de que es torça una mica el debat de l'Estatut, la burgesia té clarament que el que ha de fer és tancar files i la gran burgesia i no donar aire en absolut a aquest independentisme. Jo crec que en el moment de l'Estatut sí que van jugar-hi una mica, perquè volíem l'aeroport, el no sé què, més competències, un millor finançament, com estan replantejant ara, no? Foment. En el moment que això es desvia cap a un altre tema, ràpidament tanquen files. I la Caixa i el Sabadell són totalment la quinta columna de l'estat espanyol durant el procés. No, això que comentaves, Albert, d'identificar, no? Aquest posar el fre de mà, no? Quan la situació s'està accelerant, hi ha una situació de conflicte obert evident, no? I la direcció de classe mitja, liberal, que hi havia hagut durant el procés. Jo no descarto que, evidentment, tingui algun component d'això que s'ha dit d'alguna manera, no? La ideologia de classe mitjana, que confia d'alguna manera en què l'Estat és qui ha de resoldre això, però també crec que, d'alguna manera, en tants anys d'opressió espanyola, d'alguna manera, ha condicionat els cervells dels catalans fins al punt que acceptar el conflicte i les seves derivades finals, que podrien ser, no? O que el d'independentisme continu no ha tingut problemes en plantejar, però que podria ser, doncs, una situació que s'escapa dels estàndards en què es resolen les coses en les societats, podríem dir, entre cometes, no? Avançades, no? També hi pesa d'alguna manera, no? El fet de que aquesta por al Minotaure, escapar-ne, no? Esquivar el conflicte, també, més que una ideologia de classe mitja, també és una ideologia fomentada, no? O generada a través del fet de ser un grup social oprimit o que sap que al final del camí hi ha una vara, no? que l'espera. Perquè, en definitiva, l'espanyolisme durant el segle XX ha deixat molt clar que els catalans, i a la resta de pobles, no? de la península ibèrica o que formen l'estat espanyol, són, en tot cas, ciutadans de segona, no? Que hi ha un tracte especial per a ells que després deriva en el que s'ha anomenat, no? El tret penal de l'enemic, no? Tot aquest seguit de qüestions. Llavors, jo crec que això també influeix d'alguna manera. No és només la condició de classe dels dirigents, sinó també la seva pròpia condició de catalans, i de catalans que no han sigut capaços d'analitzar, d'entendre, de fer un exercici, perquè el catalanisme no l'ha fet al final, no? De com ha impactat el fet de ser grup oprimit en la nostra pròpia psique col·lectiva, no? Una cosa que fa en Fanon, no? Per exemple, per entendre el cas de la construcció col·lectiva del poble argelià, doncs aquí no s'ha fet, o s'ha fet de maneres, doncs, molt superficials, potser des de... Pedrolo, per exemple, n'és un bon exemple, no? O inclús en Tosquelles, no? Que va influir molt en Fanon, però que
no hem incorporat o és una via que hem deixat per explorar una mica, no? Que tu i jo, Júlia, sí que ho hem plantejat en algun moment, no? I crec que pot ser interessant això de treballar-ho, no? Evidentment, doncs, amb reserves, sempre, jo crec, no? Ajuntament, no? Amb altres pobles, segurament també de l'estat espanyol, per veure això també com es dona a la seva realitat. Llavors, no sé si us sembla que aquest element psicològic, no? Aquest element d'això, com creieu que té sentit per treballar-lo, que té sentit plantejar-lo, que explica determinades coses? Sí, estic d'acord. És a dir, jo abans ho he plantejat des d'aquest punt de vista de classe, però que també des d'aquest punt de vista nacional influeix. És a dir, després de segles de repressió, al final, i d'intent d'assimilació, això influeix en la teva manera de pensar. I al final també l'anticatalanisme és una altra matèria d'estudi o catalanofòbia important. És a dir, com això mobilitza, com això articula a l'estat espanyol, el rebuig a el que representem des dels tòpics, no? Que són egoistes, que són traïdors, almenys els bascos van de cara, tot això, clar que pesa en la psicologia, igual que en la psicologia d'això dels polítics catalans, doncs pesa això, la memòria de les derrotes, i de dir, ostres, és que no, millor que no anem per aquí, perquè ens tocarà el rebre. I clar, tota la nova generació que pugeu i que esteu plantejant aquests temes, a mi em sembla interessant que ho pesqueu doncs, de referents anteriors, com els que has esmentat i d'altres, de gent que volia trencar tota aquesta ideologia i doncs, plantejar-se la catalanitat des d'aquest punt de vista colonial. No? Som una situació diferent de la majoria de pobles colonitzats, és diferent, però hi ha alguns temes compartits, i aquest de la dominació psicològica, de tu ets menys que els altres i, per tant, has d'acceptar el teu lloc, sí que té molt en comú. Jo crec que hi ha nexes a buscar, i recordo, per exemple, l'Angela Davis, que és un superreferent d'ara de com ha juntat raça, gènere i classe, de com després ha fet defensa de la interseccionalitat i tot això. Quan va venir a Barcelona el 2017, al final, el públic jo crec que no era especialment independentista. Si t'escoltes la conferència, es veuen algunes intervencions més en una direcció o en una altra, però ella acaba fent un tancament que és molt bo, de dir, a mi em sembla molt bé que vulgueu la independència i us dono suport. Diu, us animo a fer-la més complicada, la independència, i li afegiu que sigui una independència feminista i que sigui una independència antiracista. Jo crec que tot això és encara possible, i situar tota aquesta onada que hi ha hagut ara de reivindicació de l'antiracisme, del feminisme, tot això, situar-la i incardinar-la amb la lluita històrica de l'independentisme. O sigui, jo crec que... Sí, jo crec que incorporar el pensament o algunes dinàmiques d'això, de conversa a partir de termes decolonials nostrats, i també incorporar-los des de tradicions que s'estan pensant des de Llatinoamèrica, no? Des del Dayala o des del sud global en general. Penso en Grossfogel, que també ha pensat sobre aquesta qüestió i li ha interessat precisament també plantejar la dicotomia Catalunya-Espanya en termes decolonials, no? Crec que és interessant perquè sobretot ens permet una cosa, i és que ens permet explicar-nos a nosaltres mateixos la naturalesa de la dominació política, político-administrativa entre Catalunya i Espanya, no? I jo crec que això és fonamental per desenvolupar tota la resta. Per què? Perquè si no, acabem en culs de sac, com els que es van reproduir durant el procés, amb relats que ens venien a explicar que nosaltres érem un matrimoni ben avingut, que la transició ve a evidenciar, no? Aquests pactes, diguéssim, de catifa, silenci, i que aquí hi ha una convivència ben avinguda que funciona fins que en un determinat moment la Catalunya més metaforitzada com a dona histeritza i decideix trencar el matrimoni. Això nega els 300 anys d'ocupació mental, però també ocupació física, no? I l'ocupació física, que d'alguna manera ha pres diferents formes al llarg de la història de l'estat espanyol i també dels països catalans, en l'època democràtica pren altres formes. És evident, fins que arriba l'1 d'octubre i llavors tothom la veu allà davant, no? Però crec que
hem de ser capaços d'articular un pensament de colonial propi sense tergiversar, diguéssim, algunes lògiques, no?, que a més l'esquerra catalana ha negat sempre, però que d'alguna manera ens permeten explicar la sofisticació també de la dominació espanyola a dia d'avui. És a dir, per mi, la banalització del conflicte lingüístic o el bilingüisme banal és un exemple claríssim de dominació pseudocolonial que està practicant, en teoria, el sector progre o el sector, diguéssim, amable de l'espanyolisme. Per què? Perquè, primer, que ens allunya de les tesis del catalanisme, no?, que vinculen llengua, abans ho dèiem, el supremacisme lingüístic espanyol, el que fa és negar la major entre territori i llengua, no? Aleshores, el catalanisme ha de ser capaç de desenvolupar un discurs d'autoritat lingüística basada en principis de territori i basada en principis de sobirania nacional que estan, diguéssim, sent usurpats per una dominació de caràcter colonial, sí, o de caràcter... Exacte, o sigui, colonial en el sentit de que exerceix una ocupació psicològico-mental que, a més, també, en molts casos, arriba a esmenar la memòria, la història... O sigui, part del procés també, jo crec, d'aquesta nova pacificació socialista ve en part a esborrar la memòria de l'última dècada, no? I aquests processos de borradura, ara no sé si està ben dit això en català, no, però també participen d'aquesta lògica de negar-nos, diguéssim, la nostra pròpia preservació històrica, cultural, lingüística, no? Aleshores, quan tu no tens control sobre això, perquè hi ha una força superior que te la nega, necessitem coordenades pròpies que ens expliquin això, no?, la naturalesa del domini. I amb això, i acabo amb una idea que fa estona que tinc al cap, jo crec que, per exemple, ara està molt de moda citar la lògica del Fisher del realisme capitalista, no?, que és d'arrel, no?, jamesoniana, que ve a dir no podem pensar-nos al marge del capitalisme o fora del capitalisme, i això ens aboca a una lògica apocalíptica, catastrofista, on hi ha immobilisme. La Marta Roqueta aplica la mateixa lògica a l'espanyolisme, com li diu? Espanyolisme... Ai, ara me'n recordo. Realista, no? Com li diu? No sé com li diu. Però, espera't, és que l'havia apuntat aquí. Realisme espanyolista, clar. I explica la mateixa cosa, és a dir, si no entenem com es configura aquest realisme espanyolista tant des de la dreta reaccionària com des del progressisme espanyol, sector ampli, no podrem ser capaços mai d'alliberar-nos realment o de plantejar alternatives que ens permetin això, no? I crec que en els fonaments d'aquest realisme espanyolista hi ha un pensament de colonial que ens permet, diguéssim, posicionar-nos d'una altra manera, no? Clar, o sigui, també hi ha aquesta capacitat d'imaginar un altre país, un altre... No? I és veritat que quan parlàvem, per exemple, de la llengua, no? Sempre hi és aquesta idea de imaginar una Catalunya sempre bilingüe o bilingüitzable, no? I que no hi ha cosa més enllà d'això, no? I els debats que hi van haver-hi de validació, per exemple, del bilingüisme durant el procés venen a certificar una miqueta també això que comentaves. I amb el tema aquest de... Clar, quan parlem de colonial, no? És que és interessant també entretenir-se una mica, no? Perquè és molt denostat això, perquè Catalunya no és una colònia, si no és industrialitzada, i tot això és veritat. I aquí crec que la idea no és fer una espècie de revisionisme historiogràfic a partir del qual revisitem i diem que Catalunya, com que ha rebut tant, doncs és una colònia, sinó el tractament que s'ha tingut envers el poble català com un altre, no? O sigui, aquesta idea d'alteritat, que potser a Catalunya, evidentment, nosaltres la tenim evident, no? I la veiem en les sentències, la veiem amb el constant menysteniment de la població catalana parlant i de la vulneració dels seus drets, però que és evidentíssima en el cas de la resta dels països catalans, no? En el cas de com es tracta el català a la Franja, per exemple, de com s'està tractant en el cas del País Valencià,
i de les illes es poden fer els paral·lelismes de forma bastant evident. Sí, però també et diré que has parlat de la qüestió de les sentències. Quan tens uns jutges espanyols des del Suprem que interpreten hermenèuticament una llei d'amnistia que ha aprovat la progressia espanyola, o quan tens uns jutges que t'estan dient que un tant per cent de les escoles catalanes han de començar el curs amb un 25% de castellà imposat i després tens el Consell d'Europa dient home, però això és una aberració. És a dir, quan tens una judicatura espanyola plegada en contra, no?, de la capacitat d'una comunitat política per governar-se com vulgui, o la llei de regulació de lloguers del 2020, és a dir, hi ha tot un seguit d'exemples que, no sé, en un altre país, en una altra situació, crec que no tindríem tants dubtes en veure que hi ha lògiques de poder que s'assemblen al domini colonial o pseudocolonial. Perquè al final estem parlant de que no controles el poder. No, i a més, quan parlem dels jutges i del que va, els jutges al final són els que creen el dret, amb la qual cosa, i això és l'element fonamental de l'estat modern, amb la qual cosa, doncs, és veritat que això, però sembla, no?, que quan parles de no esteu tan malament, no? Sembla que al final, doncs, el català està present a l'escola, està present a l'administració, no?, tot això. Però això és que li va del canto d'un duro, d'un canvi de majories, d'un gir repressiu, i que ens trobem igual que es troben algunes famílies, per exemple, a la Franja, al qual se'ls nega el dret que els seus fills s'escollin en català, negant-los oportunitats, perquè després no podrien aspirar a determinats càrrecs o a determinades tasques a Catalunya o al Principat. O les polítiques lingüístiques de PP i Vox al País Valencià, a les illes dels governs actuals, vull dir, no estan tan lluny d'algunes lògiques que hi ha viscut la Catalunya Nord, en França. No, estic d'acord. Jo crec que també cada cas d'operació nacional s'ha d'analitzar de forma concreta, no? I clar que hi ha uns patrons i clar que és una dinàmica que la pots comparar, però la veritat no és el mateix Canàries que Galícia, no és el mateix Euskal Herria que Països Catalans i no és el mateix els Països Catalans entre ells mateixos. Hi ha coses concretes diferenciades, fins a quin grau les elits s'han castellanitzat o hi ha hagut una part de les elits que han volgut conservar la llengua i fins i tot promoure-la, no? Coses d'aquestes, el grau de migració que ha rebut. Galícia és un país d'emigració, no d'immigració, i en canvi té els mateixos problemes lingüístics o molt similar als que tenim nosaltres, que és que la seva llengua s'està minoritzant. Hi ha coses compartides i hi ha coses de cada realitat concreta. Ara, el que ens unifica és el desig de viure en un món on les nacions puguin expressar-se en llibertat i que no n'hi hagi d'unes per sobre de les altres. I la naturalesa del poder, al final, perquè és que al final es tracta de posar aquest accent, no?, d'aquesta relació que hi ha entre un estat, no?, d'un poder centralitzat i un poble, una realitat cultural, política, que s'escapa a les ideologies de l'estat per unificar el territori, que és una necessitat que tenen tots els estats al final, no? Clar, jo crec que són realitats diferents, però sí que hi ha una mateixa, o podem traçar un mateix marc de relacions d'Espanya amb el País Basc, Espanya amb Galícia, Espanya amb Catalunya, i això després es concreta amb, evidentment, amb realitats diferents, amb dispositius de dominació diferents. Clar, tot aquest llenguatge, tots aquests elements, que és el que el marc de colonial doncs, permet d'alguna manera explorar i permet establir diàleg. Jo crec que segurament en el cas català hi ha una dimensió simbòlica, o sigui, molt més simbòlica que material, diferenciant-ho amb el cas gallec, no?, que sí que sempre s'ha pensat des de lògiques activistes, però que aquesta dimensió simbòlica, i penso, per exemple, en la restitució del rei a Catalunya l'altre dia a Palau de la Generalitat, té poder performatiu en termes polítics. És a dir, el simbolisme que tu emets des de la Generalitat en relació amb l'Estat, amb quins símbols reconeixes, amb quins no, amb quins relats imposes, té performativitat política, precisament que forma part de quines hegemonies polítiques estan en disputa a casa nostra, no? I jo crec que precisament tornar el rei a Catalunya és un gest purament del poder espanyol de dir, ei, que aquests són aquestes són les estructures de dominació sobre els catalans. I alhora que l'antimonarquisme és un consens dins de l'independentisme que, a més, ha fet bandera i ha sabut disputar-lo també al carrer, no? I el primer que han fet els socialistes ha sigut restituir-lo. I que... La l'oposició de sa majestat. Sí. Que no estem tan lluny, sí. Molt bé, doncs
ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots dos per acceptar la invitació, per xerrar, per la conversa, del qual han sortit moltes coses, tant coses que potser cal seguir treballant, cal seguir discutint, però també jo crec que elements que jo crec que unifiquen d'alguna manera tot aquest espai, no? Que d'alguna manera que ha de ser capaç d'oferir propostes, oferir alternatives en aquest nou cicle polític que s'obre i on la qüestió nacional hi ha de ser desacomplexadament present. Moltíssimes gràcies. Vosaltres.